La candidatura de la CUP a Olot ha presentat aquest dissabte a la tarda el seu programa electoral. Es tracta d'un programa obert que s'ha debatut a la plaça del Teatre i en el qual els ciutadans podran seguir opinant i debatent propostes. Volem posar una mica en evidència que la CUP és una candidatura oberta, plural, assembleària i totalment participativa. La candidatura ha traçat 5 línies fonamentals al mateix programa: serveis públics, territori i medi ambient, independència, participació i economia social i ocupació.